Hola, molt bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa es farà càrrec del manteniment de les fonts i basses ornamentals de la ciutat. Fins ara ho feia una empresa externa, però d'aquesta manera el consistori estalviarà diners públics. Els expliquem en uns moments abans del sumari. El Consell Interreligiós ha organitzat aquest dissabte una ruta per 4 centres de culte de la ciutat. Els participants han visitat la mesquita, l'església baptista, la parròquia de Sant Cristòfol i el centre Bahai. Lorenzo Nista ha guanyat la 7ª prova de la Copa del Món Floret Júnior. La competició s'ha disputat aquest dissabte al pavelló municipal de Can Jofresa. Jordi Dauder, la revolució pendent del director terrassenc Antoni Verdaguer, guanya el premi a la millor pel·lícula documental en la 5ª edició dels Premis Gaudí. L'Ajuntament de Terrassa ha format 5 treballadors perquè s'encarreguin a partir d'ara del manteniment de les fonts i basses de la ciutat. Fins ara ho feia una empresa contractada. D'aquesta manera, el consistori podrà estalviar força diners. L'Ajuntament de Terrassa es farà càrrec del manteniment de les fonts i basses ornamentals de la ciutat. Fins ara aquesta tasca estava delegada en una empresa externa. El motiu d'aquest canvi és que d'aquesta manera el consistori aconsegueix un important estalvi de diners i per tant també de la contenció de la despesa pública. A Terrassa hi ha 15 basses i fonts ornamentals. A partir d'ara se'n cuidaran 5 treballadors del Servei Municipal de Gestió de l'Espai Públic. De fet, la setmana passada vam participar en un curset de formació de 21 hores per tal d'adquirir els coneixements adequats. És a dir, com cal mantenir una bassa, els tractaments químics adequats, conèixer els equips de filtració i les eines per les neteges manuals. La part pràctica del curs s'ha fet a les mateixes fonts que a partir d'ara hauran de mantenir. També per estalviar diners, l'Ajuntament de Terrassa ha adquirit pales, llevaneus i escampadors de sal per fer front a nevades i glaçades. Ja no s'hauran de llogar a empreses externes com s'havia fet fins ara. Pales, llevaneus i escampadors de sal que s'han instal·lat en 2 vehicles municipals, un camió i un tractor. L'Ajuntament de Terrassa ha adquirit equipament propi per fer front a nevades i glaçades. Fins ara, aquests equips es llogaven a empreses externes. La inversió és d'uns 22.000 euros i ha estat qualificada com un salt qualitatiu en la prevenció de riscos. Diguem-ne que amb l'adquisició d'aquests equips fem un salt qualitatiu important en la prevenció davant riscos de glaçades i de nevades. Fins ara no disposàvem d'equips propis, ara sí que en disposarem i per tant serà molt més fàcil actuar de manera molt més ràpida. La millora es completa amb contenidors de sal que estaran distribuïts en 16 punts de la ciutat, a les urbanitzacions més llunyanes, a les principals vies urbanes i també a les dependències municipals. Ellos mismos, cualquier vecino en esta zona así más complicada puede disponer de sal para poderla tirar el personal. O esos vecinos personalmente. O sea, una cosa que creemos también necesaria e importante de hacerla de esta forma. El pla d'actuació per a nevades i glaçades també inclou els itineraris prioritaris d'aquests vehicles llevaneus. L'ordre d'actuació passa primer per assegurar l'accés als hospitals i els traçats de les principals línies d'autobús. El pla preveu tota una sèrie de consells i accions adreçades a la població que s'anunciarà pels mitjans de comunicació locals i a través de les xarxes socials. El Pla de Barris de la Maurina ha editat un vídeo per combatre els falsos rumors sobre els suposats privilegis que tenen els immigrants. El vídeo s'ha distribuït per les associacions i equipaments del barri i també es pot veure per internet. El Pla de Barris de la Maurina ha editat un vídeo que vol afrontar els falsos rumors que atribueixen als immigrants suposats privilegis i que de fet es tracta de llegendes urbanes que dificulten la convivència. El vídeo, titulat Aturem els rumors, s'ha distribuït entre les entitats i serveis del barri i es pot veure també a internet. L'origen del vídeo està en les trobades participatives fetes entre el novembre de 2011 i el febrer de 2012 amb el veïnat de la Maurina, amb la participació de més d'un centenar de persones. Les trobades estaven emmarcades en el programa Convivència i Dinamització Sociocultural del Pla de Barris. D'aquestes reunions es va fer palesa la inquietud del veïnat de la Maurina per combatre els rumors i estereotips sobre la població estrangera al barri, per tal d'aconseguir una millor convivència, i es va decidir fer un vídeo contra els rumors.
El vídeo s'ha distribuït entre les persones que l'han fet possible, equip i entrevistats, els diversos centres socials del barri, com ara l'Associació Cultural de la Maurina, l'Associació de Comerciants o la Biblioteca del Districte Quart, entre d'altres. Aquest dissabte, el Consell Interreligiós de Terrassa ha organitzat una ruta per diferents centres de culte de la ciutat. Els participants han pogut conèixer les històries de quatre confessions: la musulmana, la catòlica, l'evangelista i la bahai. També han pogut compartir pregàries amb els creients als centres visitats. Dins el marc de la Setmana Mundial de l'Harmonia Interconfessional, el Consell Interreligiós de Terrassa ha organitzat aquest dissabte a la tarda una ruta per diferents centres de culte de la ciutat. Hi ha participat la comunitat musulmana de Terrassa, l'Església Betel, l'Església Catòlica i la comunitat Bahai. La ruta ha portat els participants a visitar la mesquita de la plaça de Catalunya, l'Església Baptista Betel de l'Avinguda de Barcelona, la parròquia de Sant Cristòfol de la plaça de Can Anglada i també el centre Bahai al carrer de l'Hoquei. A cada centre, els assistents han rebut una petita explicació sobre la història de cada religió i la cultura que l'envolta i també sobre l'activitat que es realitza en el dia de cada centre. Estamos intentando de hacer un diálogo para nos conocermos y nos convivimos más y saber más la cultura de cada religión y así. La actividad consiste a mostrar a la gente de qué se trata estos centros, por ejemplo, y a dar explicaciones de la cultura más o menos de cada religión que, y la actividad que hacía. La ruta ha durat 4 hores amb 45 minuts de visita per cada centre i els participants han compartit cants i pregàries de les quatre confessions i un petit refrigeri al final de la ruta. Enguany ha estat la primera vegada que la comunitat musulmana de Terrassa s'ha encarregat de la presidència de l'activitat. Continuem amb actes que s'han fet aquest cap de setmana a Terrassa. Amb motiu del Dia de la Candelera, instal·ladors de gas, aigua i electricitat de la comarca han jugat un partit de futbol al centre esportiu Jàbec. La festivitat s'ha completat amb un dinar i una missa. Amb motiu del Dia de la Candelera, els instal·ladors de gas, aigua i electricitat de Terrassa i el Vallès Occidental s'han trobat aquest dissabte al matí al centre esportiu Jàbec, al barri de Can Jofresa. A les 8 del matí ha començat un partit de futbol que ha enfrontat l'equip dels instal·ladors elèctrics Xispes Futbol Club contra l'equip dels instal·ladors d'aigua i gas Agua con Gas Futbol Club. A les 9 ha tingut lloc un esmorzar popular. L'acte ha comptat amb la presència del regidor d'Ocupació i Consum, José Manuel Martínez Cárdenas. Abans, antigament, sí que fèiem, fa 3 anys, fèiem a la tarda un dinar, cosa que amb la crisi hem mirat doncs, de deixar-lo córrer fins a que la situació de la crisi hagi passat. A la tarda s'ha celebrat una missa a la catedral del Sant Esperit en honor al Dia de la Candelera, que és el moment en què l'hivern arriba a la meitat. Festa benèfica per recaptar fons i destinar-los als projectes que el pare Alejandro va engegar a les barriades de Mèxic. Ha estat aquest dissabte a l'escola Joan 23. Els assistents han pogut col·laborar comprant els llibres que va escriure aquest religiós tan vinculat al barri de les Arenes. L'escola Joan 23, al barri de les Arenes, la Grip i a Camp Montlló, ha acollit aquest dissabte al matí una festa benèfica. Amb motiu de la publicació de les memòries del pare Alejandro, l'associació de veïns del barri ha organitzat un acte a l'escola per tal de recaptar fons per als projectes de desenvolupament que el capellà va iniciar a Mèxic. Els gairebé 300 assistents han pogut comprar les obres completes del pare Alejandro. L'acte ha comptat amb la presència de l'alcalde Jordi Ballart i s'hi ha recordat la trajectòria del capellà com a veí del barri i també la seva tasca solidària amb els infants de les barriades de Mèxic. Ell al llarg de la seva vida va escriure uns 8-9 llibres i ara s'han editat en un bloc sencer. O sigui, amb això el que fem és vendre aquests llibres per mirar, diguéssim, d'ajudar a les cases provincials providències que ell tenia allà. Llavors, els veïns que l'havien conegut, que molts són alumnes d'aquí d'aquesta escola, i tot el barri en si, pues, al recordar-lo, col·laboren, diguéssim, desinteressadament en tots els aspectes que siguin necessaris. L'acte també ha servit per recordar José Cañadilla Ortiz, veí del barri que va morir divendres i que havia estat molts anys al capdavant de l'Associació de Mares i Pares de l'Escola Joan 23 i de l'Associació de Veïns del Barri. Aquest cap de setmana, Terrassa ha acollit la Copa del Món Floret Júnior. L'italià Lorenzo Nista
tercer al rànquing mundial, ha guanyat la competició, una prova que ha reunit els millors tiradors joves d'esgrima a nivell mundial. Lorenzo Nista ha guanyat la setena prova de la Copa del Món Floret Júnior disputada aquest dissabte al pavelló municipal de Can Jofresa, organitzada pel Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa. L'italià, tercer del rànquing mundial, ha superat en el combat final el seu compatriota Saverio Schiavone per 15 tocats a 5. El número 1 del rànquing mundial, el txec Alexander Chupeknik i el danès Alexander Soronis han pujat al tercer esglaó del podi. Nista ha passat fàcilment a la fase final disputada a la tarda. En quarts de final s'ha desfet de Piero Franco per 15 tocats a 6, per derrotar en semifinals Soronis per 15 a 12. En el combat final, però, Nista no ha tingut rival i ràpidament ha decantat el triomf al seu favor. Per la seva banda, Schiavone ha tingut un camí més difícil fins a arribar a l'últim combat. En quarts de final, l'italià ha hagut de suar de valent per desfer-se de l'espanyol Guillermo del Bergue. El madrileny s'ha quedat a un sol tocat per passar a les semifinals, però ha acabat perdent per 9 a 8 i s'ha hagut de conformar amb un meritori cinquè lloc. El millor català ha estat Josep Figueres, tirador cadet de la Sala d'Armes Montjuïc, que ha ocupat la 35a posició. En semifinals, Schiavone ha derrotat el màxim favorit per accedir a la final, el txec Chupeknik, per 15 a 13, tot i que en el darrer combat no ha tingut opcions davant Nista. Hem tingut una participació molt alta, hem tingut representants de 16 països de tot el món i han vingut molt repartits dels 5 continents del món. És una qüestió molt important i, a més, a nivell esportiu, hem tingut 5 dels millors 10 tiradors. És una prova que no només ha estat molt repartida, sinó que, a més, ha tingut un nivell esgrimístic molt alt i molt content. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa ha obsequiat l'alcalde Jordi Ballart amb una espasa pel suport en l'organització d'aquesta competició. I en futbol, empat molt valuós el que ha aconseguit aquest diumenge al Terrassa al camp de la Rapitenca. Un partit amb poques ocasions i sense gols, tot i que els del Montsià els han anul·lat un en el minut 12 del primer temps. Miguel Ángel ha estat un cop més el millor per al Terrassa i ha salvat el seu equip d'encaixar algun gol en els primers 45 minuts. A la segona meitat, els de Miqui Carrillo han avançat línies i han aportat més perill a la porteria contrària. Jordi Roca en el llançament d'una falta i Montero i Montoro han pogut marcar per al Terrassa. Carrillo valorava positivament el punt aconseguit que deixa el Terrassa en desena posició amb 27 punts. Bueno, partit molt treballat, no? Que és un camp molt complicat, penso que Rapitenca té un molt bon equip, treballa molt, molta intensitat, després d'aturada, i bueno, veníem preparats a competir i bueno, si podíem aprofitar alguna ocasió que hem tingut, doncs aprofitar-la. No? No ha sigut fàcil, ha sigut un partit en poques ocasions, però bueno, també hi ha molt treball i et dic, content amb el treball de l'equip i bueno, és un punt més, hem de continuar sumant. I en waterpolo, l'equip femení del Club Natació Terrassa ha perdut per 7 a 11 contra el Madrid Moscardó. Tot i la derrota, les agarenques continuen en setè lloc amb 18 punts. El Club Natació Terrassa no ha pogut sumar la segona victòria consecutiva i aquest dissabte ha perdut per 7 a 11 contra el Madrid Moscardó, en partit corresponent a la desena jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Tot i començar bé les coses amb un gol d'Alba Sánchez quan encara no s'havia complert ni el primer minut, les visitants han demostrat el perquè són un dels equips més potents de la competició i candidat a jugar al play-off per al títol. Andrea González, primer, i Laura López, de penal, han capgirat el marcador. Aquesta última, medallista olímpica a Londres, ha estat la màxima realitzadora del partit amb 5 gols i ha estat tot un malson per la defensa garenca. L'equip de Xavi Pérez, però, no s'ha vingut avall i ha continuat lluitant, marxant al descans amb només 2 gols de desavantatge, 3 a 5. Ha estat en el tercer quart quan les madrilenyes han sentenciat amb un parcial de 2 a 6 definitiu. El Natació s'ha fet en l'últim període, però només ha servit per maquillar el marcador. Tot i la derrota, les terrassenques no s'han mogut en la classificació i mantenen una còmoda setena posició amb 18 punts. Les de Xavi Pérez descansen la propera jornada per jugar d'aquí dues setmanes a la piscina del Mediterrani, amb el que serà l'inici de la segona volta de la Lliga.
Aquest diumenge s'ha celebrat la cinquena edició dels Premis Gaudí, uns guardons que premien les millors pel·lícules i interpretacions del cinema català de l'any passat. El director terrassenc Antoni Verdaguer ha guanyat el Premi a millor documental pel seu treball Jordi Dauder, La revolució pendent, film que es podrà tornar a veure al cinema Catalunya el proper cap de setmana. Jordi Dauder, La revolució pendent, del director terrassenc Antoni Verdaguer, ha guanyat el premi a la millor pel·lícula documental en la cinquena edició dels Premis Gaudí celebrada aquest diumenge. Precisament aquesta producció es va poder veure a Terrassa el passat dimecres 30 de gener a la sessió de la Filmoteca que es va fer al Cinema Catalunya. Amb motiu del reconeixement, la sala del carrer Sant Pere la tornarà a projectar els propers 8, 9 i 10 de febrer a 4:45 de la tarda. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha felicitat Antoni Verdaguer pel premi i ha destacat la qualitat i dinamisme del sector audiovisual a la ciutat. La cerimònia dels Premis Gaudí ha donat com a vencedores tres grans produccions: Blancaneu, amb 4 premis, millor pel·lícula en llengua catalana, direcció artística, música original i vestuari; Lo Impossible, amb 6, millor pel·lícula europea, director, maquillatge, so, fotografia i muntatge; i Una pistola en cada mano, amb 4 guardons per al guió, actor i actriu secundari i pel·lícula en llengua no catalana. Els dos terrassencs nominats per la pel·lícula El Bosc, Sònia Segura i Bernat Llong, s'han quedat sense premi. Important representació en el palmarès dels Premis Gaudí de professionals sortits de l'ESCAC, i és que bona part de l'equip tècnic de Lo Impossible, així com el propi director Juan Antonio Bayona, han estudiat en aquesta escola de cinema amb seu a Terrassa. A més, els alumnes de l'ESCAC han estat els responsables tant del curt que va servir per inaugurar la gala com de l'anunci de la cerimònia. El pessebre de la parròquia de Sant Josep ha guanyat el primer premi del concurs de pessebres d'aquest any. El Sant Esperit ha estat l'escenari on s'han lliurat els 16 guardons en diferents categories. Aquest diumenge al matí s'ha celebrat a la sala d'actes de la Catedral del Sant Esperit l'entrega de premis del concurs de pessebres d'enguany. L'acte ha començat amb l'actuació del grup Gospelins, que han ofert una mostra del seu repertori de gospel. A continuació s'ha projectat un audiovisual on s'han pogut veure els 42 pessebres que enguany han participat al concurs. Finalment s'han repartit els 16 guardons als millors pessebres de cada categoria. El de la parròquia de Sant Josep ha rebut el primer premi de la categoria especial, que ha consistit en una figura dels Germans Castells de Barcelona. El primer premi de la categoria familiar se l'han endut els Amics de Matadepera, i a la categoria escolar el premi ha estat per l'Escola Petit Estel. Gràcies al concurs de pessebres es va crear l'agrupació de pessebristes. L'agrupació nostra, que ara organitza el concurs, va ser fruit precisament del propi concurs. Quan portaven 11 anys organitzant el concurs, llavors es va crear l'associació, ara fa 70 anys. Aquesta ha estat la 81a edició del concurs i l'ha organitzat l'agrupació de pessebristes. Tots els guardonats han estat premiats amb descomptes i facilitats per accedir als cursets que l'agrupació ofereix al llarg de l'any. L'il·lustrador terrassenc de contes infantils, Quim Amate, ha estat aquest divendres a la Biblioteca del Districte 2 en la presentació del seu darrer treball, El León Jardinero. Aquesta fàbula sobre la força de l'amor i les emocions que ens uneixen és de l'escriptora i filòsofa Elsa Ponset. De fet, la filla del també filòsof i conegut presentador televisiu Eduard Ponset no va poder assistir a l'acte de Can Anglada, que forma part del cicle de trobades amb els autors que organitza la xarxa de biblioteques. El León Jardinero és l'últim treball de Mate, conegut per la seva sèrie de contes sobre Muki i il·lustrador de contes com La abeja de Mas o La ventana infinita. El conte pensat per a nens a partir de 9 anys conté algunes crítiques al món dels adults. Amate, que va fer arts aplicades a Terrassa, impulsa projectes editorials després de més de 15 anys en el món de la il·lustració i la maquetació. Estem a punt d'arribar al final i avui ho fem amb imatges de l'exposició Mentors del TAP, una mostra col·lectiva dels artistes Josep Aliar, Alfred Gámez, Pepi Muñoz i Imma Tor. Obres que poden visitar a la Galeria, al Centre Cultural El Social, fins aquest dijous 7 de febrer. La informació continua al terrassadigital.cat, a Canal Terrassa Vallès i a la Ràdio Municipal. Gràcies per la seva atenció. Fins demà. Que vagi molt bé.